En el cas que els ratolins estàndard no s'adaptin a les nostres necessitats, trobem alguns aparells alternatius. Als trackballs, la bola que mou el punter no està a l'interior, sinó a sobre, de manera que no cal moure tot el braç, sinó només els dits. A aquest, d'aspecte més infantil, se li poden connectar dos commutadors perquè fer els clics sigui més fàcil. Es connecten amb un USB o amb un adaptador PS. Els joysticks tenen diverses empunyadures que es poden intercanviar segons la necessitat de cada persona. Disposen d'algunes funcions extra, com ara el bloqueig d'eix, que només ens permet moure'ns en vertical o horitzontal. Un botó que fa el doble clic i un altre que bloqueja el clic, de manera que podem arrossegar elements en pantalla sense haver de tenir premuda la tecla a l'hora que movem el punter. Podem regular la velocitat prement el botó vermell de darrere un o varis cops fins que el punter es mogui a una velocitat que ens convingui. Li podem afegir un o dos commutadors. Es pot connectar amb un USB o amb un adaptador PS. L'Orbitrack disposa de funcions extra, com ara el doble clic, amb una única pulsació de tecla o arrossegar elements amb el botó de bloqueig de clic. El botó vermell de la part de darrere ens permet augmentar o reduir la velocitat a la qual es mou el punter. El moviment es marca fent una lleugera pressió a l'anella central, de manera que no cal fer força ni grans moviments per controlar el ratolí, però sí cal prou control. Es pot connectar amb un USB o amb un adaptador PS. Li podem afegir un o dos commutadors. El ratolí Bijoy de Mentor és un tipus de ratolí de joystick que està dissenyat per ser controlat amb el cap. En general, necessita del braç articulat o d'algun altre suport per situar-lo a l'alçada que desitgem. Es pot enroscar directament a l'extrem del braç articulat. Disposa d'uns drivers per a Windows amb els quals podem configurar les accions del botó dret o esquerre, com es fa el doble clic i la velocitat del punter, entre altres.